el Día del Llibre Infantil i Juvenil, que celebra perquè fa molts anys va néixer un escritor molt famós que li diuen Andersen, que va escriure contes molt xulos com El soldat de plom, La sirenita, La neguet lleig, El patito feo. Aleshores nosaltres aquest dia hem volgut reunir-nos així tots junts per parlar d'un tema molt important que són els llibres, el llegir, la lectura. I per parlar de tot això tenim a uns companys vostres, majors, que van a dir-nos unes paraules. Per a complir tots aquests somnis. I així entra la lectura, el nostre passaport de la imaginació. Fet-nos creure que tot allò que llegim està succeint a qualsevol lloc, o almenys dins de cap de la persona. I és que un llibre és més que un tros de cartró amb uns fulls manuscrits. És la porta a un altre món, hi ha unes noves experiències meravelloses. No cal aparells de realitats virtuals. Pots viure aventures, enamorar-te, viatjar. Tan sols llegir un llibre, deixant que aquesta història navegui pel teu interior. I en acabar-la, tancar els ulls i sentir els personatges revivint els teus pensaments. És el plaer de la lectura, sense normes, sense llibres. I així, a la biblioteca, podem trobar mars de llibres, quantitats immesurables de saviesa i un fum d'experiències només obrint les seves pàgines. I la darrera cosa que caldria dir és gràcies. Gràcies per escoltar aquestes paraules, que esperem que vos facin pensar i que vos conviden a gaudir de tot allò que un llibre ens ofereix. Moltes gràcies i bon dia. Per Perquè ho va fer ja està llet. A mi m'ha gustat el llibre del canal de los animales. ¿Por qué te ha gustado? Porque los animales se disfrazan. Peppa Pig. Porque la mamá me encanta de baile. La casa grande. Porque son de ratolins que pueden jugar con una bicicleta en la segunda casa. La Dent de María. Porque este año han caído dos dientes de ella y a ella también cuenta la historia que le hija una de él. ¡Guapa! A mí me agrada guapa. Porque es un chiquet que tiene que salvar a una princesa que está malalta y si no es muy. A mí me ha gustado el sexto viaje al reino de la fantasía. Porque es de aventuras y tiene unas historias muy chulas. A mí me agrada el conte de Rosa Caramel porque es muy divertido y corre muchas aventuras. A mí me ha agradat el conte de Jordi Rigoni, que el seu autor és Bono Vidari, i m'ha agradat perquè corre moltes aventures com pujar-se a un arbre i posar-se a un arbre i posar-se a viure. El libro que a mí me ha gustado es El caso de la pluma de plata, que me ha gustado porque trata de misterio y es muy divertido. Y tres amigos tienen que averiguar quién ha robado unos exámenes y una pluma de plata.
Mi libro preferido es el diario de Mike, que narra las aventuras de un niño, un adolescente muy irresponsable. Mi libro favorito son las fieras del frío, porque narra de un grupo de niños que hacen un equipo de fútbol y empiezan a jugar entre sí para que no se aburran. Mi libro favorito es Las chicas del hambre, ya que refleja la realidad de la vida de las modelos, no solo la vida perfecta de estas chicas, sino lo que llegan a sufrir sin que la gente se dé cuenta. Me ha gustado mucho el libro La sonrisa de teatro, porque nos enseña que no hay que juzgar a nadie por sus apariencias. Una persona puede parecer muy buena y no serlo, y al revés, que dé la impresión de que es mala persona y sea muy buena. Mi libro favorito son Los juegos del hambre, porque tiene mucha acción y sus personajes tienen que dar lo mejor de sí para poder sobrevivir. Además, tiene una historia de amor que no es muy empalagosa. Te digo gracias, pero bueno, no pasa de, no pare pasar, pero... Pero si llamo a un tari... Vale. En això acabem l'exposició que tenien que fer els xiquets sobre el Dia Internacional del Llibre Infantil i Juvenil. Un any més se sumeu a esta celebració i veniu així a un lloc especial. Com sabeu, així darrere tenim la Biblioteca Central. És un lloc on la màgia i la imaginació cobra vida gràcies als llibres, a tots aquests llibres que també vosaltres pues, teniu com a favorits. Unes històries, unes aventures xulíssimes als llibres. I sabeu què? Que nosaltres tenim la sort de ser... Som afortunats de tindre a l'abast molts llibres. N'hi ha molts xiquets que no tenen llibres. N'hi ha molts xiquets que no saben llegir. Vosaltres sabeu llegir? Sí. Teniu llibres propet? Doncs obriu-los i viviu-los. I ara els seu tots els dibuixos tan bonics que heu fet, que es veuen tots. A veure quins dibuixos de llibres més bonics. Ai, vinga, papis, un aplaudiment per ells. Mira quines coses més boniques. Molt bé, i els llibres amunt i a llegir, que és molt bo. Molt bé. Moltes gràcies a tots i bon dia. Fins l'altre.